Jugada pel Barça, és Iniesta, l'envia per Messi, Messi carrega, cama! Gol! Estan obert, fa que Alba hagi de donar més. Compte amb Messi, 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 Messi! Leo Messi, la paret, és buena, Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi! Gol! Está Messi, Messi concentrado al máximo, ahí marcha Leo, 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 Leo. Carrera de Messi, golpea, gol del Barcelona, se abre el partido con el gol transformando. Y a ti, ahí está Messi, Messi, Messi. ¡Ancuero! Porque se vaya a venir.